Hola, bones. A vosaltres no sé si us passa, però aquests dies costa una mica més de concentrar-se i hem d'escollir molt bé doncs, les lectures que fem, les sèries que mirem, i en aquest sentit us vull fer una recomanació doble. La senyora Fletcher, una novel·la de l'escriptor i guionista americà Tom Perrotta, que ell mateix ha adaptat en una sèrie pel canal HBO i que doncs és una lectura i una sèrie doncs, que passen molt bé, protagonitzades doncs, per una dona d'uns 45 anys que ha de refer la seva vida a tots nivells, perquè doncs, es queda sola, està divorciada i el seu fill, que és un cafre, se'n va a la universitat i ha de refer una mica la seva vida a tots nivells. I partint d'aquests dos personatges de Liv, aquesta noia separada, i el seu fill, doncs Perrota ens fa una radiografia social on la frustració, les relacions superficials, la solitud, la presència de les xarxes socials, de la pornografia, temes com el feminisme i qüestions de gènere, doncs hi són molt presents. I per això, doncs sota una aparença de frivolitat o de que són una lectura, una sèrie així lleugeretes, ens permeten també doncs, arribar a fer reflexions de calat una mica més profund. Us les recomano.